Les restes de Joan Gil, soldat republicà mort durant la Batalla de l'Ebre, han estat retornades al complex funerari municipal de Terrassa aquest dissabte al matí. Nascut a Almeria l'any 1908, va ser identificat de la fossa del Mas de Santa Magdalena a Móra d'Ebre a finals de 2022. Joan Gil Ibáñez ha estat la tercera persona identificada genèticament de la fossa més gran que s'ha obert fins ara a Catalunya, tot gràcies a un programa d'identificació vigent des del 2016 i impulsat per la Generalitat de Catalunya, el Departament de Justícia, la Direcció General de Memòria Democràtica i el Departament de Salut a través de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. En aquest cas ja són 19 les persones que han estat identificades. Una democràcia moderna no pot tenir restes de soldats de la Guerra Civil o de represaliats del franquisme en fosses comunes fora del cementiri o dintre del cementiri. Per tant, és molt important localitzar-les i dignificar el seu lloc d'inhumació. Si a més trobem les familiars i podem identificar les restes, llavors sí que es tanca el cercle. Qui ha fet possible aquest retorn de les restes de Joan Gil ha estat la seva neta, l'Anna Maria Gil, que arrel d'una notícia sobre la fossa de Santa Magdalena el 2021 va engegar el procés de recuperació de les despulles del seu avi. Doncs jo vaig llegir pels voltants de Nadal una notícia al diari de que havien descobert una fossa comú que es deia Santa Magdalena i que havia sigut un antic hospital militar per allà l'any 38. I tot això va lligar amb la poca informació que jo tenia del meu pare, que era que s'havia mort, que l'havien enterrat a Santa Magdalena, que era tot el que sabia. Però amb aquestes poques pistes vaig lligar caps i vaig dir, ha d'estar aquí, l'havia de ser aquí. I a partir d'aquí doncs el vaig donar d'alta registre de desapareguts i ja vam recollir la mostra del meu pare, que va morir-se poc després de poder recollir la mostra. I res, ha anat tot molt ràpid, relativament molt ràpid, hem tingut molta sort. Molta emoció, sobretot la satisfacció del que no vam poder aconseguir el meu pare, la meva tieta i la meva àvia, doncs finalment ha arribat. Un acte que ha comptat amb Bona Martínez, regidora de Memòria Democràtica, del director general de Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya, Alfons Aragoneses, així com amb membres de la família Gil que han barrejat sentiments de tristesa amb els d'alleujament per d'una vegada per totes poder tancar una ferida que portava massa temps oberta.